Doncs aquest projecte jo crec que ha sigut revitalitzador, que m'ha donat una energia que no m'esperava i m'ha fet entendre coses sobre mi mateixa i sobre la gent que conec i la gent que m'envolta, sobretot sobre el tema dones, feminisme, que m'han aportat moltíssim i que ara valoro més que mai. I m'ha agradat molt, m'ho he passat d'allò més bé i ho tornaria a fer 1000 vegades. D'aquest projecte m'emporto, a part del valor de viure una experiència nova, doncs, amigues noves, una nova passió per la fotografia, que no sabia que apareixeria del no-res, i la valoració de l'esforç i el treball que hi ha darrere d'aquest món i, a part d'una nova connexió amb la Maria Mercè Marçal.